hagut una explosió. Una explosió entre el tercer reactor i el quart. Que hi ha gent? Sí que hi ha gent. Ara donarem l'alarma. Sí, estic informant tots els parcs de bombers de la zona. Leonid Alexeyevich? Sí? Hola, 353. Hi ha foc a la teulada del reactor 4 de Txernòbil. Hi ha un gran incendi. Déu meu. A les 3 de la nit vaig començar a vomitar moltíssim. Van ser els primers signes de la radiació. A les 6 no vaig ni poder anar al lloc de primers auxilis sol. M'hi van haver de portar. Em van ficar en una ambulància i em van portar a l'hospital. Sasha Yurchenko sobreviurà. D'altres s'estan morint. La radioactivitat s'escapa del reactor i el vent se l'endú creuant Bielorússia cap al cor d'Europa. El malson de veritat encara no ha començat. Al matí del 26 d'abril, el KGB filma la devastació del pitjor accident nuclear de la història. Qui va fer aquesta gravació per al KGB durant molt temps secreta va rebre una dosi altíssima de radiació. L'endemà van informar oficialment els habitants de Pripyat. Atenció, camarades. S'ha produït una situació radiològica desfavorable a la central atòmica de Txernòbil. Com a mesura de precaució temporal, s'ha decidit d'evacuar els veïns de Pripyat a partir de les 2 de la tarda d'avui, 27 d'abril. Atenció, camarades. S'ha produït una situació radiològica desfavorable a la central atòmica de Txernòbil. Com a mesura de precaució temporal, s'ha decidit d'evacuar els veïns de Pripyat a partir de les 2 de la tarda d'avui, 27 d'abril. L'endemà a la nit em van portar a Moscou amb avió. Els metges van seleccionar el primer grup. Dels que érem a bord, només en vam sobreviure 5. Després van evacuar la meva família amb tota la ciutat. Van trigar una setmana sencera a evacuar 135.000 persones. La radiació era tan alta que va cremar aquesta filmació i tot. Van declarar una zona d'exclusió de 30 quilòmetres. Una zona aturada en el temps com una Pompeia moderna. Van enviar més de 600.000 homes i dones soviètics per contenir la radioactivitat. Van treballar en unes condicions infernals, sovint caòtiques, però molt de coratge per protegir la resta del món. Molts no portaven cap mena de protecció. Tot el que tocaven irradiava. El núvol verinós es va estendre més enllà de les fronteres per a gran part de l'hemisferi nord. La pluja el va portar fins a terra. La pols radioactiva perdura en els animals, les plantes i els éssers humans. A la Unió Soviètica, davant dels temps de canvi i d'una nova obertura, l'efecte polític va ser molt gran. Все вы знаете, недавно нас постигла беда. Авария на Чернобыльской атомной электростанции. Diria que en una manera simbòlica i a la vegada molt real, Txernòbil va ser el començament de la fi de la Unió Soviètica. Simbòlicament, aquesta fusió del nucli, l'explosió, la van causar totes aquelles contradiccions inherents al sistema soviètic i, per tant, es pot dir que és un paradigma molt bo, que és un símbol del que passaria. Trobo que Txernòbil sempre s'hauria de recordar com un exemple de l'arrogància de la raça humana, que es pensa que la ciència ho pot resoldre tot. La Unió Soviètica va pecar d'arrogant. Hauríem de ser més pacients i més conscients de la fragilitat humana. Els éssers humans no són màquines que puguin treballar amb la precisió que ens agradaria.
La desconfiança davant de les autoritats va ser una de les conseqüències de la catàstrofe de Txernòbil. Teories conspiratòries sobre complots del KGB, experiments dels russos amb ucraïnesos i fins i tot la intervenció d'OVNIs són algunes del centenar de teories per explicar per què va passar a Txernòbil. La veritat és molt més senzilla, i Txernòbil no en va ser l'única víctima. После Чернобыля постоянно преследовали, так сказать, катастрофы. Fins i tot després de Txernòbil, hi va continuar havent catàstrofes com la pèrdua del submarí Kursk. Fins i tot ara continuen succeint catàstrofes militars a Ucraïna. Míssils que cauen sobre ciutats, avions que s'estavellen contra gent. Aquest és el preu de la manca d'autodisciplina i de respecte per les normes de seguretat. Fins i tot ara, amb el reactor número 4 destrossat, la major part del món està convençuda que van clausurar la central atòmica de Txernòbil. Però la veritat és que el reactor número 3, on s'ha rodat aquest documental, no es va tancar fins fa molt poc. El nucli del reactor encara és viu. Actualment els reactors número 1 i 2 continuen operant, pràcticament com si no hagués passat res. El nombre de víctimes de Txernòbil, tot i que és esglaiador, al final ha estat més baix del que es va témer al principi. Els científics calculen que causarà uns 10.000 càncers més a Rússia i 25.000 més arreu del món durant un període de 70 anys. De moment, l'únic increment demostrat d'una malaltia és en el càncer de tiroide infantil. Ha sigut a la central nuclear. Però és en les experiències individuals on les conseqüències es fan més punyents. Els pescadors es van passar la nit mirant com els bombers combatien les flames radioactives fins que van començar a vomitar. Al cap d'unes hores, la pell se'ls va tornar negra. Aquest bronzejat nuclear els anunciava la mort. Trenta treballadors, incloent-hi bombers, van morir d'una intoxicació radioactiva aguda. Em pensava que avui no venies. He tornat abans de Kíev expressament. Ah, vaja, ja t'has venut el cotxe o què? Home, A Valeri Hodemchuk se'l va endur l'explosió mentre era a la sala de bombes. Amb compresos texans i... Valeri Perevachenko va morir 6 setmanes després de les cremades que li va fer la radiació mentre buscava el seu amic Hodemchuk. Hem d'anar controlant els paràmetres... Alexandre Akimov es va morir 15 dies després de l'explosió d'intoxicació per radiació. Mentre va poder parlar, no va parar de repetir: jo ho vaig fer tot bé, no entenc què va passar. Leonid Toptunov es va morir 3 dies després d'Akimov. Ell també va defensar la seva innocència fins a la tomba, afirmant que havia fet tot el que havia pogut. L'enginyer en cap Nikolai Fomin el van condemnar a 10 anys de treballs forçats, però aviat el van deixar en llibertat a causa d'una crisi nerviosa. Ara diuen que es mou entre la lucidesa i la demència. Sasha Yubchenko va sobreviure miraculosament, com la seva dona Natasha i el seu fill Kirill. Però aquella nit continua viva en la seva memòria i el seu cos. El primer any em van fer 15 operacions de trasplantament de pell. Les cremades no em van sortir de seguida. Em van sortir quan ja era a l'hospital de Moscou i em van anar empitjorant. Quan era a la unitat de recuperació, tenia tota la pell negra. Quan en retiraven els llençols, la pell s'empalava com si fos paper carbó. Ara haig de vigilar. Puc conduir, però no puc arreglar cotxes. No puc tocar ni gasolina ni petroli. Les ferides no se'm tanquen. La sang no se'm coagula bé. Hi ha altres coses, però t'hi acostumes. I vius, per força. Anatoly Dyatlov va rebre una radiació altíssima de 390 rems de radiació. Però ni aquests 5 cops la radiació mitjana que rep un ésser humà al llarg de la seva vida no el van matar.
Va viure fins al 1995, quan es va morir d'un atac de cor. Я думаю, что смена блока номер 4 во главе с начальником смены. Jo penso que l'equip que estava a càrrec del reactor 4 aquella nit, dirigit per l'operador en cap Alexander Akimov, segurament era el millor i el més competent de tots. Estic convençut que qualsevol altre torn, dirigit per Anatoly Dyatlov, amb tota aquella histèria per l'experiment, també hauria acabat portant a una explosió. Evidentment, ningú dels que van treballar aquella nit era un criminal. Ningú volia fer mal als seus parents, a si mateixos o als seus amics. Però hi va haver un moment en què l'equip sencer no va valorar objectivament la situació i no va ajornar la prova. I això al final va provocar la mort de gent, la destrucció de la planta i totes les conseqüències que ara sabem. Estic completament segur que Dyatlov tampoc ho volia. Dyatlov va complir 4 anys d'una condemna de 10 i en una entrevista excepcional que va donar poc abans de morir va afirmar que en la batalla entre ell mateix i el reactor només hi havia un culpable. Реактор был негодным к эксплуатации. El reactor no hauria d'haver estat en funcionament. По вине Института атомной энергии. La culpa de veritat la tenen les autoritats d'energia atòmica. С таким букетом. El fet de no tenir la documentació correcta en el moment i el lloc que la necessitaven va fer que l'explosió del reactor fos inevitable. El reactor estava sentenciat des del començament. I ara, quan digui 3, et quedaràs quiet. 1, 2, 3, a dintre. Com hem mirat el món i com el mirem a través de l'objectiu. Totes les